gran parc natural de la Serra d'Espadà, situat entre les comarques castellonenques de l'Alt Palància, l'Alt Millars i la Plana Baixa, amaga molts tresors ecològics. Un d'ells viu i s'alimenta entre vastes extensions de sureres, pins, conreus de secà, penya-segats i els 19 municipis que s'integren dins del parc. Avui, un grup de biòlegs, tècnics, naturalistes i agents mediambientals de la Conselleria de Medi Ambient, la Universitat d'Alacant i el Ministeri de Medi Ambient han vingut a la Serra d'Espadà per a dur a terme un projecte important i pioner a Espanya. Les protagonistes de la jornada i joies alades del projecte són una parella d'àligues de panxa blanca. El projecte que estem duent a terme va sorgir arran dels resultats del seguiment que estem fent de la població reproductora a la província de Castelló en els últims 15 anys, i ho vam proposar a la Conselleria de Medi Ambient, i en conveni amb la Conselleria es va promoure dur a terme el projecte de marcatge i seguiment via satèl·lit de parelles reproductores, en aquest cas en la Serra d'Espadà, que és on estem treballant. L'àliga de panxa blanca es troba en perill d'extinció segons el Llibre Roig de les Aus d'Espanya. S'estimen 1.500 parelles territorials. A la Comunitat Valenciana i Catalunya, el descens poblacional ha sigut molt brusc, entre el 25 i el 50%, 25 de les quals es troben a les comarques de Castelló. Estem posant uns transmissors molt lleugers, que són els transmissors que és l'última tecnologia disponible actualment de seguiment via satèl·lit de fauna salvatge. I aquests transmissors el que fem és capturem els animals, els capturem en viu, evidentment, els tapem el cap en una caperusa perquè estiguin tranquils i comencem l'operació de lo que és posar-los els emissors. Una vegada el tècnic del Ministeri de Medi Ambient ha capturat la parella d'àligues, l'operació s'ha d'efectuar de manera ràpida, en veu baixa i amb molta delicadesa. L'especialista en la captura i maneig de fauna salvatge ha marcat més de 400 rapinyaires per tot Espanya. Avui ha d'instal·lar dos transmissors via satèl·lit a l'esquena de les aus com si es tractara de dues motxilles. Hacemos un arnés con cintas impregnadas en teflón, que es un material que evita la abrasión, es el material, digamos, menos invasivo, es lo que se está utilizando, por ejemplo, para impregnar planchas o incluso para bicicletas, etcétera. Pues en este caso le ponemos cintas para que esto haga que resbale, no se le vayan a producir adherencias en la piel, y además le vamos a poner un punto de ruptura que digamos que es una zona más débil dentro de todo el sistema para que cuando lo suelte por ahí, el transmisor caiga de forma segura. El senyal GPS del moviment de les àligues s'enviarà des del satèl·lit a través de la xarxa de telefonia mòbil fins als ordinadors de la Universitat d'Alacant. Gràcies a aquesta tecnologia arribem a tindre fins a 10.000 localitzacions diàries, amb ja no només la posició, sinó també l'altitud a la que es troba l'animal, i aquests emissors també incorporen una altra novetat, que és que incorporen un acceleròmetre. Aquest acceleròmetre el que ens permet és saber en quina posició es troba l'animal, de manera que podem saber si està volant, si està posat, si està agitat, si està de peu, qualsevol posició. I amb tot això podem estudiar el comportament amb un grau de detall, com comentava, sense precedents. Hay un estudio completo, no solamente se trata de colocar el transmisor y sacarlo, sino una vez que tenemos el animal vamos a sacarle la mayor información que podamos, desde ADN, que te puede dar después las relaciones entre distintos ejemplares de una especie, hasta si tienen algún tipo de problema fisiológico, contaminación, etc. I tot això ens serveix per a fer estudis sobre el seu comportament, per on es mouen, les seues àrees de campeig, on s'alimenten, i sobretot poder estudiar els riscos de mortalitat o els problemes de conservació que puguen tindre. La Comunitat Valenciana és el tercer territori amb més àligues de panxa blanca per darrere d'Andalusia i Extremadura. Però els investigadors valencians estan constatant que cada volta hi ha menys adults i polls. El projecte durarà 3 anys. Els investigadors, a partir de la temporada de cria, els aportaran aliment suplementari. Pretenen comprovar la reacció dels animals davant aquest menjar extra, per exemple, si els fa augmentar el nombre de polls. La Conselleria de Medi Ambient coordina el projecte. La Universitat d'Alacant realitza les investigacions. El Ministeri s'encarrega del maneig dels animals. Red Elèctrica d'Espanya subvenciona el projecte i la Serra d'Espadà presta les seves joies alades per a la investigació. De moment, les àligues volaran de nou lliures, però amb una tecnologia via satèl·lit apegada al cos que té com a objectiu final
salvaguardar l'espècie de l'extinció.